Bon dia, somiatruites. Aquí és on hem dormit aquesta nit. Estem al costat del far de l'Axe. Ha sigut una nit amb molta pluja, una miqueta d'aire, i no hem dormit gaire bé, però vaja. I aquí el Castro Falso. I en Xavier preparant-se per conduir. I ara ens en anem a Corme. Fins ara. Estem a l'altra banda del far. Aquí baix hi ha una cala que li diuen la platja dels Cristalls, però l'accés sembla que és complicat i no hi anirem. I aquí al camí, i com veieu hi ha 4 taules de pícnic. 5? 5, perdó. 5. I aquí una xemeneia que no sé de què és. Ni idea. Això és una letrina en tota regla. Com Déu mana. Mireu quin forat. Passa que no tinc llum. Caigui el mòbil a dins. Una letrina amb vistes. Cormealdea és un municipi de 270 habitants que pertany al Concello de Ponteceso, a la província de A Corunya. A la descripció us deixo l'enllaç d'un article que vaig escriure per Vanuau per si voleu més informació. Estem accedint a la platja d'Ermida, que pertany al municipi de Corme, Aldea. És una platja de bandera blava amb un gran pinar ple de taules de pícnic. Hi ha un complex adonat protegit i per això anem per aquesta passarel·la. A veure si no passa com ahir, que es va acabar de cop la passarel·la. Ara veurem. Les dunes envaeixen la passarel·la. És la platja de l'Ermida, una ermida. Hi ha una petita illa aquí davant. Si esteu per la zona i fa sol, ha de ser espectacular. Segurament que es pot anar caminant
amb la marea baixa a la illa aquesta, perquè ens han dit que es podia caminar molt per la platja i ara s'està... Sí, de fet ens han dit al poble que és d'aquelles platges que triguen molt en cobrir-te. Segurament es pot arribar. A veure, avui fred no en fa, perquè no fa gens d'aire. Però clar, sense sol Ja fa ressò. no ve de gust. És vídeo, Vidrio! M'estava preparant jo. T'has de posar a l'altra banda que no m'arriba al braç. I què? Si estic aquí. Ara, fas Se'm així. veu el cap gros. Mira, se'm veu el cap gros. Mira quina platja més xula. Comparat amb el teu. Mira quin cap més gros que tinc. Per això et vas casar amb mi, oi? Pel cap gros que vas veure. Apa, que taco. Estic esperant a veure si ve una onada i em mulla, però hi ha poques zones avui. De la platja per nosaltres. Per no haver, no hi ha ni socorrista. Hola, estem fent un pícnic Un pícnic aquí de 3 parells de nassos. a 20 metres de l'autocaravana. Si estiguéssim enganxats a l'auto estaríem acampant, però com que aquí hi ha una zona de pícnic, estem de pícnic. És fàcil complir les normes. Cap allà darrere no es veu gaire, però hi ha taules Sí. de pícnic. De fusta. Sí. I cap a O l'altra de banda, pedra, de pedra. de pedres, doncs. Ja tenim l'accés a la platja. Veieu, al fons del mió es veu la bandera verda Sí. del socorrista. A Pedra de Serpa és un monument ben misteriós. No se sap ben bé el seu origen. De fet, hi ha llegendes molt interessants. Ens estem acostant al faro o Roncudo. Està a 2,5 quilòmetres del port i la carretera està perfecta. Mireu. Estem al cor de la Costa de la Mort. Aquí és on es fan els millors percebes amb un alt risc pels pescadors,
que els recullen. De tant en tant ens trobem alguna creu blanca en record dels que han perdut la vida fent aquesta feina. Avui el mar està calmat. Mireu com està. Aquí hi ha com una piscina natural, però jo no sé si m'hi banyaria. ¿La grabas? Estoy grabando. Ya está. Això és l'ermita de Santo Adrián amb H. Avui dormirem aquí, al costat de la platja. Demà toca turisme de ciutat. Ens anem a Corunya.